De balanç també n'han fet els comerciants de Mallorca i no és gaire optimista. El 53% dels comerços encastats per Pimeco diuen que les vendes durant el mes de gener, plenes rebaixes d'hivern, han empitjorat respecte al mateix mes de l'any passat. Només un 11% considera que han augmentat. Són opinions recollides entre els comerços que es dediquen a la roba, el calçat i els complements. També se'ls ha demanat que valorin no només les vendes, sinó també l'afluència de clients.